Acte protocolari aquest matí per iniciar les obres de reforma del port. Un centenar de persones, representants polítics i de la societat civil de Premià de Mar s'han donat cita a les 11 del matí davant l'edifici del Club Nàutic per assistir a la col·locació de la primera pedra de les obres. Els parlaments han anat a càrrec del director general de Marina Port, Joan Condé, el regidor de promoció econòmica, David Gutiérrez, i l'alcalde, Miquel Buch. Petit, no recordo aquest port, recordo un port que s'omplia de sorra la bocana i que els barcos no podien sortir. La inversió del projecte arriba als 20 milions d'euros. Segons els terminis previstos, han d'haver finalitzat les obres d'aquí a un any i mig.